Com cada any, anit el president de la Generalitat va fer el tradicional missatge de cap d'any. Des d'Alacant, el cap del Consell va fer balanç del 2008 i va presentar les principals iniciatives del seu govern per al nou any. Va anunciar que el 2009 serà l'any de la solidaritat i que continuarà defensant els interessos dels 5 milions de valencians dins de la lleialtat a la Constitució i al conjunt d'Espanya. També va avançar que presentarà a les Corts una bateria de propostes per a eixir de la crisi i que el Consell continuarà treballant en millors infraestructures i en solucions als problemes hídrics. En el pressupost que s'acaba d'aprovar al Parlament, des del Govern de la Generalitat hem treballat per a que la financiació que té que vindre dels pressupostos generals de tota Espanya estigui en acorde a la realitat social i demogràfica de la nostra comunitat. Perquè aquesta financiació que tindrem ja l'any que ve és la financiació de la nostra educació, de la nostra sanitat, de les nostres polítiques socials. En definitiva, de tot allò que té que veure en totes les persones i en totes les famílies de nostra comunitat. Una comunidad que desde el primer instante se puso a trabajar porque no se ocultó la realidad en medidas fiscales, en políticas de incentivo económico, en planes de competitividad, en planes también consensuados para el empleo y el desarrollo económico con los sindicatos y los empresarios, y otro tipo de propuestas para salir cuanto antes y despejar cuanto antes las dudas económicas de este mismo momento. Con el mismo afán, el mismo interés y el mismo compromiso, me comprometo esta noche a presentar, antes de que comience el nuevo periodo de sesiones en nuestro Parlamento Autonómico, unas bases sólidas para un nuevo impulso económico y social de nuestra comunidad, sobre la base de la realidad económica de estos años, sobre el crecimiento constante que hemos disfrutado los valencianos a lo largo de estos últimos años a beneficio de todos. Hem declarat l'any 2009 any de la solidaritat perquè pensem que el nostre treball, el nostre esforç, la nostra prosperitat té que estar a l'abast de totes les persones de la comunitat valenciana. Pensem en els majors, en els dependents, pensem en les persones que més necessiten de la nostra ajuda. I avui especialment pensem també en les persones que han perdut el seu lloc de treball o que no el troben. Per això ficarem en marxa més polítiques socials a l'abast de totes les persones, però fonamentalment també de les persones que necessiten o una ajuda directa o una ajuda de formació i de preparació per a trobar quant abans el lloc de treball que es mereix. Una comunidad que ha vivido un ciclo constante de crecimiento, un ciclo constante también de creación de empleo y un ciclo constante de presencia y de fuerza en los distintos foros nacionales e internacionales. Una comunidad que en estos momentos, por ejemplo, después de la salida de la Volvo Senreis, desde la ciudad de Alicante, lleva el nombre de Alicante y de toda la comunidad por todos los continentes de la Tierra, sabiendo que nuestra proyección exterior, que la apuesta por estar presente en cualquier lugar del mundo, que la internacionalización de nuestra economía es un camino seguro de prosperidad i de futur. Estem preparant un pla d'inversions que superarà clarament els 8.000 milions d'euros en els pròxims anys. Perquè estem parlant de col·letges, d'hospitals, de carreteres, estem parlant de depuració, estem parlant de portar a cada ciutat o poble de la comunitat valenciana la necessitat més pròxima per a continuar en projectes d'habitabilitat, de convivència i de prosperitat en qualsevol lloc de la comunitat valenciana. Continuarem creixent demogràficament, socialment i econòmicament. Estic convençut. Estic convençut que serem els primers en eixir de la situació econòmica en la que ens trobem. I estic convençut també que en compromís i vocació la comunitat valenciana serà una referència, una ensenya de territori obert i en capacitat de fer les coses com correspon a un territori modern i avançat.